Però avui venim a parlar d'un altre cas, el que s'ha denominat cas Fitur Partit Popular Alacant. Un cas on dues empreses basques, res a veure amb Alacant, amb seu en el mateix edifici del Partit Popular de Getxo, eren constantment beneficiades amb maniobres que perverteixen la llei de contractació. Una espècie de cas Gürtel als pobles d'Alacant. La resposta del Partit Popular a l'acceptació a tràmit de la Fiscalia Anticorrupció d'esta qüestió, un informe de 28 pàgines amb improperis i ni una sola menció al cas, ni una, i tancar ràpidament la comissió. Què diu aquest informe? Doncs diu de la meva persona i dels companys de l'oposició antidemocràticos, soplón, desleal, rebelde, abandono de responsabilidad, bufón, dejación de funciones, desacato, defraudando expectativas, desviación de poder, perturbador, reventar, supremacía moral, engañar, mentir, labor depuradora, actuación tramposa y ladina, expropiar la comisión. No se ría, señor Castillo, no hace ninguna gracia, no se ría. Defraudar, pervertir, vergonzante, fracaso, interpretación burda, déficit de ética pública, burla, zafarse, cara marrullera, fraudulenta y engañosa. Estudiamos acciones legales, civiles y penales contra el señor Fullana y los diputados de Compromís. Això, sumat a una campanya vergonyosa del Partit Popular i els seus mitjans afins, on s'insereix publicitat amb diners públics contra la meva persona i els meus companys. Denunciar la corrupció política es paga car. Sempre s'ha pagat car amb el Partit Popular. Res de nou. Els sona la reacció de Blasco contra Mireia Mollà? El mateix. Senyor Dolón i senyor Castillo, per cert, senyor Dolón, vostè signa aquest document, vostè està en la comissió i vostè ha delegat la defensa, vostè ha decidit no donar la cara per l'informe que vostè signa. Res nou, tampoc. Vostè em va dir en la comissió d'investigació que aquest document l'havien elaborat tots els diputats del Partit Popular. Recorda, li vaig dir, i el president, diu, el president també, tots. Jo vos vaig imaginar en una sala tots proposant aquests tipus d'adjectius, proposant aquests tipus de paraules. Això és el que ha dit el senyor Dolón i això és el que va dir el senyor Castillo en la roda de premsa, que havíeu participat tots els diputats del Partit Popular en la redacció d'aquest document. I jo dic, no sé, l'improperi de Ladino, a qui se li ha ocorregut? Senyor Sebastián, a vostè, no ho sé, l'ha proposat vostè, no sé, segons els seus companys, vull dir, bufón, no sé, Adrián, lo de bufón és seu, soplón, lo de soplón, Alejandro, lo de soplón ho ha proposat vostè, segons els seus companys han dit públicament això, sapiguem que han dit això. Cara marrullera, enganyosa i fraudulenta, Mercedes Alonso, això ho ha proposat vostè en la reunió esta. No sé, li pregunte, que alce la mà, qui ha proposat aquests adjectius, doneu la cara. No sé, que algú doni la cara, qui ha decidit dir cara marrullera, enganyosa i fraudulenta? Segons el senyor Dolón i el senyor Castillo, vostès, tots junts. Imagina que tancats en una sala, un anava proposant insults i l'altre anava prenent nota. No sé qui seria, no sé qui seria. Acciones civiles, penales y legales contra el señor Fullana y los diputados de Compromís. Qui és l'advocat que té ganes de denunciar-nos? El senyor Castillo ja fa un any que està amenaçant en denunciar-me. El dia que van proposar la comissió d'investigació va dir que ens denunciaria per proposar-la, per haver insinuat que hi havia algun delicte. Doncs ja hem anat a Fiscalia i Fiscalia ha començat el tràmit. Per què no quan acaba el plenari vostè se'n va i ens denuncia ja obertament? Que no tenim por, senyor Castillo, no tenim por. Miren, els he comentat amb un poquet d'humor, però no fa cap gràcia, no fa ni punyetera gràcia. Això no havia passat mai en aquesta institució. Que Fiscalia accepta a tràmit una denúncia d'un partit i que s'insulte d'esta manera a una persona i a un partit és vergonyós. I els vaig a dir una cosa molt sincera. Jo no crec que hagin participat tots els diputats del Partit Popular en la redacció d'aquest informe, com han dit el senyor Dolón i com ha dit el senyor Castillo. És més, crec que ni vos l'han passat abans d'aprovar-lo en el dictamen. Crec que el grau de determinades persones, dels senyors de la guerra, dels enviats de Pepe Císcar, així en aquesta institució, vos passen per damunt també a vosaltres. Jo soc conscient que molts de vosaltres esteu fent una tasca important d'ajuda als pobles i no mereixeu que vos impliquen en un informe, l'informe de la vergonya d'esta manera. No crec que ningú de vosaltres, a excepció de los señores de la guerra, de los enviados de Pepe Císcar, hagi proposat aquests insults cap a nosaltres. Senyors del Partit Popular, la nostra feina és fiscalitzar, som l'oposició.
Mai en la nostra tasca hem utilitzat adjectius cap a vosaltres d'este caliu. Mai. Mai. Hem sigut exigents. Hem fet oposició, però mai hem fet això. Això és una vergonya. Això és una vergonya. Ni una sola paraula en 28 pàgines, ni una dels casos que estem denunciant, dels 3,2 milions d'euros, de les factures de Torrevieja, senyor Dolón. Escolta'm, senyor Dolón. Escolta'm, que estic parlant, que vostè era alcalde de Torrevieja amb algunes d'aquestes factures. Ni de les factures de Benidorm, res. 28 planes dient tot això del portaveu de Compromís i de Compromís. Senyor president, avui és el dia de demostrar el que vostè diu tant a la premsa. Si vol ser un home de diàleg i regeneració, avui no pot votar aquest informe. Demostre que no estan disposats a donar la cara, senyors diputats del Partit Popular, per aquest informe de la vergonya. Mantinguen oberta la comissió d'investigació. Senyor president de la Diputació, César Sánchez, els lideratges es demostren així, als plenaris, amb fets. Demostra que hi ha un Partit Popular que no pensa que la nostra denúncia és una anècdota, com diu el senyor Castillo, una bufonada, com diu l'informe. Demostra que es pren seriosament a la Fiscalia. Demostra que es pren seriosament aquesta denúncia de presumpta corrupció política. Gràcies i sort.